Som cap a la meitat del segle XI. Ai, que n'hi ha de pols en aquest coixí. Perdoneu, però avui estic molt atrafegat. És un dia important al Palau del Comte de Barcelona. Jo, Bernat Guillem, comte de Besalú, sobre l'altar consagrat et juro a tu, Ramon Berenguer, comte de Barcelona, que et seré fidel. Així ret amb vassallatge al comtat de Barcelona, als comtes de Besalú, Pallars, Urgell, Cerdanya, Empúries. A canvi, Ramon Berenguer es compromet a respectar els usos que determinaven els drets i els deures dels nobles. Per primera vegada es comencen a recollir i a ordenar aquests usos i costums en llibres que es diran els usatges. Ara bé, qui resolia les disputes entre els nobles era el comte de Barcelona. Vos, baró Guifré, donareu la meitat de les vostres collites de blat i de civada i un cavall valorat en 6 unces d'or de València al comte d'Empúries, la qual cosa dicto en el dia d'avui. El comtat de Barcelona era molt, molt fort. En canvi, el califat de Còrdova s'havia desfet i dividit en diversos regnes de taifes, molts dels quals pagaven tributs anomenats pàries. El taifa de Saragossa, el taifa de Mequinensa, el taifa de València. Els lliuraments d'or eren molt importants. Els cofres s'anaven omplint d'unces d'or. Ramon Berenguer era un home molt ambiciós, però sabeu què us dic? Jo no sé pas què n'hauria fet de tant d'or, però el comte sí que ho sabia. Ramon Berenguer I va començar una política d'expansió. Al nord va comprar els drets dels comtats de Carcassona i Resés, i al sud es va aprofitar de la feblesa dels àrabs i va començar la repoblació de terres de ningú fins a Tarragona. A Ramon Berenguer I el van succeir els seus 2 fills bessons, Ramon Berenguer i Berenguer Ramon. El primer va desaparèixer en una cacera. Segons la llegenda, el senyal que indicava on era el seu cadàver va ser el seu fidel falcó que volava pel damunt d'un aiguamoll d'Hostalric. El falcó va acompanyar la comitiva fins a la ciutat de Girona. Allà va atacar a Berenguer Ramon, sospitós d'haver mort el seu germà, i per això va ser anomenat el fratricida. Berenguer Ramon II, durant la Reconquesta, va haver de lluitar sovint contra l'exèrcit del Cid Campeador, un exèrcit que gairebé sempre era el vencedor. Per aquesta raó, Berenguer Ramon II va decidir construir moltes naus per expandir-se cap a la Mediterrània. Sabeu per què hi poso aquestes flors? És que el comte de Barcelona, Ramon Berenguer III, el Gran, se'n va buscar la seva promesa, la dolça, comtessa de Provença. És l'any 1112. Aquest enllaç matrimonial iniciarà la unió entre Catalunya i Occitània durant més de 100 anys i una relació favorable en el comerç, en les arts i en la cultura. La llengua en què cantaran els nostres trobadors serà la provençal. Bon viatge! No l'enteneu gaire, Canta en provençal. D'aquí van sortir els primers trobadors i les seves cançons van arribar fins a Catalunya. Bé, vos saben quan de la Catalunya ha d'obter un bon vent.
Us vull mostrar l'expedició a les Illes Balears de naus catalanes l'any 1114. Les naus eren comandades per Ramon Berenguer III. Els documents l'anomenen Gran Heroi Català. És la primera vegada en la història que surt el nom de català. Van conquerir les boniques illes d'Eivissa i de Mallorca. Però al cap d'un any els àrabs les van tornar a conquerir. El rei d'Aragó va morir a Saragossa l'any 1134. Jo, Alfons el Bataller, rei d'Aragó, en testament deixo els meus regnes als ordes militars del Sant Sepulcre Un agost tan generós. No podia ser d'altra manera. de l'Hospital El testament del rei Alfons el Bataller ens beneficia molt. i En nom del temple. Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Els nobles que han quedat exclosos del testament del rei busquen una altra solució. S'ha de fer alguna cosa per arreglar aquesta situació. Escolta, no pot ser. Hem de fer rei el germà d'Alfons, el monjo Ramir. Però si és monjo i bisbe... Doncs haurà de deixar de ser-ho. Que sigui el nostre rei, que es casi i que tingui fills. D'aquesta manera tindrem assegurada la dinastia durant molts anys. Molt bé, molt bé! Visca! Visca! Deixa'm! Ramir II va tenir una filla, Peronella, cobejada pel rei castellà que volia incorporar el regne d'Aragó a la seva corona. Però els nobles aragonesos es van decidir pel comtat de Barcelona, que respectaria els seus drets i costums. Era l'any 1137. Doncs bé, decidit, el comtat de Barcelona. Jo, Ramir II, per la gràcia de Déu, en prometatge de matrimoni et dono a tu, Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, la meva filla Peronella. Ramon Berenguer IV serà, des d'ara, comte de Barcelona i príncep d'Aragó. Només té un any i mig, i el nuvi 23. Amb aquest matrimoni sorgeix la corona d'Aragó, que comprèn els comtats catalans i el regne d'Aragó, és a dir, una confederació de dos estats independents, de lleis i llengües diferents, units en la persona del comte rei. Amb aquest matrimoni quedaran unides les dues nacions, Aragó i Catalunya. Acaba de néixer la corona d'Aragó. Els àrabs des d'Andalusia sovint feien incursions perilloses cap al nord. Avançaven cap a València, Tortosa, Barcelona, Girona. Per enfrontar-los, Ramon Berenguer IV per mar i el rei de Castella, Alfons VII, per terra, van unir les seves forces i van conquerir Almeria l'any 1147. Boníssima! Pels voltants de Lleida i aquí a Tortosa, els àrabs van fer rescloses i recs per regar les terres. Les van convertir en molt fèrtils. Alerta! Alerta! Estigueu alerta, que venen els cristians! Tortosa va ser conquerida l'any 1148 pel comte Ramon Berenguer IV, amb l'ajut de naus genoveses, i tot seguit ho va ser Lleida. D'aquesta manera, Catalunya va aconseguir el seu territori actual. La part incorporada és la Catalunya nova. I no cal que busqueu més. Són fresques? És clar que sí, aquí tot ho tenim fresc. Som en plena època feudal i veureu com el joc de cartes ens en pot explicar alguna cosa interessant. Manen les espases, o sigui la noblesa, amb els seus comtes i cavallers. I els calzes, és a dir, l'església. Els oros són les monedes. Cada vegada hi ha més comerciants per les fires i els mercats. 1, 2, 3. Quins garrots! I finalment aquí tenim els esclafaterrossos, els pagesos.
Però què veig ara? A veure si l'agafo. Necessitem una ploma per escriure. Que t'agafo, que t'agafo! Ja et tinc! L'any 1151, Ramon Berenguer IV i el rei de Castella, Alfons VII, pacten el repartiment dels territoris ocupats pels àrabs. Catalunya pot arribar fins a Múrcia. L'acord es coneix pel nom de Tractat de Tudellent. Teniu. Ja ho podeu baixar. A poc. Més avall. Una mica més. Ramon Berenguer IV va fundar el monestir de Poblet i va fer venir des de França monjos benedictins del Cister perquè s'hi instal·lessin. Els monjos tenien grans coneixences i tendències renovadores. A l'arquitectura van introduir l'art gòtic. Amunt, més llum, més claror, amunt. Els monjos cistercencs eren molt hàbils en les tècniques agrícoles. Van cultivar els cereals a les noves terres conquerides i van ensenyar als colons i camperols a fer servir la força de l'aigua per fer funcionar els molins fariners. Les tècniques hidràuliques també es van fer servir a les fargues i a les serradores. Els monjos de Poblet no solament es van dedicar a fomentar la biblioteca i l'art, sinó també la tècnica. Va ser la revolució industrial de l'edat mitjana. Bé, amics meus, després de tot el que hem vist, jo crec que per avui ja n'hi ha prou. Així doncs, fins al pròxim dia. Aquestes muntanyes que tan altes són. Hola, amics. Ja és l'any 1174. Avui se celebra a la Catedral de Saragossa un gran esdeveniment. Alfons el Cast serà armat cavaller. Ui, com passa el temps. Si no vaig ben de pressa, encara arribaré tard a la festa. He arribat justet. Aquest és Guillem Ramon de Montcada. Ell i el bisbe de Barcelona havien fet de tutors d'Alfons quan va morir el seu pare, el comte Ramon Berenguer IV. Jo, Guillem Ramon de Montcada, t'armo cavaller per la gràcia de Déu. Molt agraïda. L'any 1162, Peronella, la reina mare, corona Alfons com a rei d'Aragó i comte de Barcelona. Des d'ara, els comtes catalans cenyiran també la corona reial. Jo, Peronella, reina d'Aragó i comtessa de Barcelona, per la gràcia de Déu, et dono a tu, el meu dilecte fill Alfons, tot el regne d'Aragó. Des d'aquest moment, serà Alfons I de Catalunya i segon d'Aragó. Després, es casarà amb Sança de Castella. Com podeu veure, en molt poc temps li han passat moltes coses a Alfons, i això que només té 20 anys. Els joglars i trobadors amenitzaven les festes cortesanes amb les seves cançons. Teniu. A Alfons, home instruït i sensible, li agradava molt fer poesies i cançons. És per això que li deien Alfons el Trobador. Sempre seré el vostre vassall, si a vos us plau. Amb la unió de Catalunya i Aragó, el riu Ebre es va convertir en una via de comunicació importantíssima. Era perfectament navegable des de Saragossa fins a Tortosa. S'utilitzava per fer intercanvis comercials i això va afavorir la naixent indústria barcelonina. Els vaixells transportaven tota mena de mercaderies. El gra d'Aragó, la llana dels ramats pirinencs d'Osca i de Jaca, les fruites de la rica horta de Mequinensa, allà on les aigües del Segre s'ajunten amb les de l'Ebre, o els troncs que baixaven al Rallers pel riu Segre. Amb tot aquest comerç, Barcelona es va convertir en una capital mercantil. I ara us ensenyaré un dels avenços més importants de la Catalunya dels segles XI i XII, la farga, és a dir, la tècnica per obtenir ferro del mineral extret dels jaciments pirinencs.
A Catalunya es feia servir una tècnica pròpia. El foc era molt més viu, el carbó cremava millor i el ferro sortia d'una gran qualitat. Durant molts segles va ser coneguda i imitada i se'n deia farga catalana. Si aneu al Museu de Ripoll, en podreu veure una com aquesta. Manxa, que s'apaga! Em sembla que he mofat massa. Ja està tot carregat. Aquest va al mercat de la Seu. El seguiré. Hi havia molts mercats a Catalunya. El de la Seu d'Urgell era força important. Mel, com m'agrada la mel. És tan bona la mel que un dia em donarà un disgust. Però m'encanta. De la Seu hem pujat a les valls d'Andorra i per això m'hi assec, perquè estic una mica cansat. Aquest territori feia temps que depenia del bisbe d'Urgell i del comte de Foix. Més endavant, cap als anys 1278 i 1288, es va crear el pariatge, base del règim actual de dos coprínceps, que ara són el bisbe de la Seu d'Urgell i el president de la República Francesa. A veure si l'encerto. Què us sembla la meva punteria, L'any 1167 se celebra una gran festa cavalleresca al Llenguadoc per la compra dels drets de Provença, que va fer Alfons I al comte Ramon de Tolosa. Li van costar 3.010 marcs d'argent, en aquella època una veritable fortuna. Amb la incorporació de les riques terres de Provença, arribava una època d'esplendor a la corona d'Aragó. Els seus territoris s'estenien des de Tortosa fins a Niça. Occitània era un país ple de cereals, de vinyes i ramaderia. I d'altra banda, la cort provençal era molt culta i refinada. Els problemes van començar ben aviat. França era llavors el regne al nord d'Occitània i el seu rei desitjava la Mediterrània, mar que començava a ser el bressol del comerç i de la cultura. Al rei francès només li calia trobar un motiu per envair Occitània. No va parar fins que se la va fer seva. L'Església és com la gran Babilònia, corrompuda. La riquesa i el poder de l'Església provocava entre el poble reaccions diferents. Hi havia predicadors que exigien la reforma de l'Església i el seu retorn a l'esperit de l'Evangeli. D'entre els que s'enfrontaven a la jerarquia eclesiàstica, els càtars eren dels més radicals. L'Església és com la gran Babilònia de l'Apocalipsi. Purifiqueu-vos, trenqueu els lligams que teniu amb la carn, acolliu-vos... Això no és cert! L'Església continua l'obra de Crist a la terra i fora de l'Església no es pot trobar la salvació. No és predicant amb ira que sereu dignes de la veritat, sinó obeint el que us mana la Santa Mare Església. Penediu-vos! Abandoneu la mentida! Aquest és Domingo de Guzmán, fundador de l'Orde dels Predicadors, dels Dominics. Ha estat enviat pel papa Innocenci III per convèncer els càtars i fer que deixi la seva actitud crítica i es penedeixin dels seus errors. Les paraules de Domingo de Guzmán eren plenes de fermesa i convicció, però el cert és que no va tenir gaire èxit. Us he vingut a parlar amb paraules de pau, però ha estat en va. He predicat, he suplicat, he plorat. No ha servit de res, però com diuen a la meva terra, on no arribi la benedicció, arribarà el bastó. Però la reforma espiritual de l'Església, basada en l'esperit de pobresa, en la bondat i humilitat de cor, va ser amb Sant Francesc d'Assís, fundador de l'orde franciscà. Ell va començar la seva predicació desitjant a tothom pau i bondat. No volia fer servir la veritat com una arma per vèncer, sinó la bondat per convèncer. Sant Francesc era un esperit contemplatiu. L'any 1208, el papa va organitzar una croada contra els càtars i els va acusar d'heretges. Els nobles francesos van trobar l'excusa per llançar-se a la conquesta del Llenguadoc i la Provença.
Els càtars ens volen fer callar per la força, però no ho aconseguiran perquè no es pot fer callar l'esperit. Ho sentiu bé? Ningú no pot fer callar l'esperit. Simó de Montfort, amb la benedicció del papa, va dur a terme la missió de sotmetre els càtars i, per què no, conquerir les riques terres del sud per als francesos. Mateu-los! A Narbona va passar per les armes tota la població, més de 20.000 persones. Després, Besiers, Carcassona i Tolosa van ser saquejades sense contemplacions per Simó de Montfort. Com les gates! Tot això passava mentre regnava Pere I de Catalunya i II d'Aragó, també anomenat Pere el Catòlic, el qual, preocupat per l'actuació dels croats en terres d'Occitània, va decidir fer alguna cosa per protegir els seus súbdits. Haurem de combatre els croats amb les armes. No és tan senzill com sembla, senyor. En aquesta ocasió no podem utilitzar les armes. No podem fer-ho, senyor. Recordeu que els croats han estat enviats pel Sant Pare i vos sou catòlic. Li heu de ser fidel i obedient. Quin embolic! Com a catòlic ha de permetre que els sotmetin. Com a senyor feudal els ha de defensar. Però hi pot haver una solució. Escolteu, i per què no caseu el meu fill Jaume amb la filla de Simó de Montfort? Però tots els intents de pactar amb l'església del nostre rei Pere van fracassar. Ja s'havia mostrat fidel al papa fent-lo padrí de bateig del seu fill Jaume, però no hi va haver res a fer. Prou que havia demostrat que defensava la fe amb la valentia amb què va lluitar contra els moros a la batalla de les Naves de Tolosa, l'any 1212, al costat d'Alfons VIII, rei de Castella, i de Sant Setè, el Fort, rei de Navarra. Per la seva gesta se li va donar el nom de catòlic. Ara havia de triar i fer una elecció molt arriscada. Havia d'obrar com a rei i senyor feudal o com a catòlic. Ell va decidir obrar com a rei. Pere el catòlic va lluitar amb molt de valor. I la victòria que havia tingut contra els moros el va fer pensar que també guanyaria fàcilment els croats de Simó de Montfort, que ocupaven la ciutat emmurallada de Moret, al Llenguadoc. Al davant dels seus homes, el rei Pere va decidir precipitadament d'atacar un grup de croats que li van sortir a l'encontre i que li van parar una emboscada. El rei Pere va ser massa temerari. No s'havia d'haver posat a l'avantguarda de la cavalleria. No es va adonar de l'emboscada que li havia parat l'enemic. Va caure ferit de mort a la primera escomesa i els seus nobles van emprendre retirada. Es va dir, per la seva follia va morir a Moret. Tenia 36 anys. La derrota de Moret va acabar amb les intencions de Catalunya d'estendre's per terres d'Occitània. Era l'any 1213. Que tan altes són, me'n priven de veure mos amors on són. Quan va morir el rei Pere, el seu fill Jaume només tenia 5 anys. La història li donaria el sobrenom de Conqueridor. Però això us ho explicaré el pròxim dia, perquè ara me'n vaig pel camp a fer música. Jaume el Conqueridor. Al rei Jaume I se li diu el Conqueridor per les conquestes que va fer de les terres que estaven sota el poder dels musulmans i perquè va iniciar l'expansió de Catalunya cap a la Mediterrània. D'ell se'n saben moltes coses perquè va escriure aquest llibre, Llibre dels Fets del rei en Jaume. Va néixer a Montpeller l'any 1208. Era fill de Pere I el Catòlic i de Maria de Montpeller. El dia del seu bateig, la seva mare va fer 12 ciris idèntics i els va donar el nom dels 12 apòstols. El que va durar més va ser el de Sant Jaume, i és per això que li van posar el nom de Jaume. Fixeu-vos quina infància més terrible que va tenir. Als 3 anys, el seu pare el va donar com a hostatge al seu enemic, Simó de Montfort.
per evitar una guerra que, per desgràcia, no es va poder evitar. El seu pare, Pere I, va morir a la batalla de Moret. Jaume, que aleshores tenia 5 anys, era a Carcassona, en poder de Simó de Montfort. Catalunya es va quedar sense rei. L'any següent, Guillem de Montcada i Guillem de Cardona, que continuaven lluitant contra els francesos, es van voler quedar amb el nen. Van enviar una ambaixada al papa Innocenci III per tal d'obligar Simó de Montfort a donar-los al nen. El Sant Pare hi va accedir i va enviar ordres i missatgers al comte Simó, el qual va haver de claudicar. Van portar el nen fins a Narbona. Va ser rebut per un gran nombre de nobles i ciutadans de Catalunya que van decidir de confiar la seva educació a Guillem de Montredon, mestre del temple. Així va començar una nova etapa de la vida de Jaume, amb la regència del comte Sans. Aquí estem convocats pel legat del papa els representants de Catalunya i Aragó, prelats, abats i priors, nobles i cavallers i homes de ciutats i viles. Com a representants dels estaments catalans i aragonesos, reunits en assemblea i motivats per les especials circumstàncies del monarca i per la situació general del país, jurem el novell rei per primera vegada. Com que el nostre rei encara trigarà a poder governar, cal ordenar els regnes i organitzar-ne la regència. Es constitueix l'Assemblea de Lleida i ara podem veure la veritable fesomia de les Corts catalanes. Les Corts estaven formades per 3 braços. El noble, anomenat també estament militar o senyorial, format pels barons o grans senyors del país. El dels cavallers i homes de paratge, als quals corresponia parlar en segon lloc, després del representant eclesiàstic. Eren presidits pel comte de Cardona. El dels ciutadans o del braç reial. El rei jurava complir i respectar les institucions i les llibertats de la terra, i ells juraven fidelitat al rei. Era el que se'n deia el pactisme. S'establia un pacte lliure entre el sobirà i els súbdits, i això comportava uns drets i uns deures d'ambdues parts. D'aquesta manera, la monarquia catalana aragonesa tenia un cert caràcter de democràcia medieval. Durant la minoritat del rei, es va encarregar de la regència el comte Sans, que ja regia Provença. Aquest regent governarà assessorat per un consell nomenat pel Sant Pare format per catalans i aragonesos. Mentrestant, i per desig de la seva mare, el sobirà restarà reclòs a la fortalesa de Montsó sota la guarda dels cavallers del temple. Entre els 7 i els 9 anys, Jaume va ingressar al castell de Montsó. Allà va rebre del mestre dels templers una educació recta i austera, juntament amb el seu cosí Ramon Berenguer de Provença. Amb ell podia jugar i tenia llargues converses. El rei es passava els dies assistint a tota mena d'actes religiosos i de formació com a futur polític i governant. Practicava exercicis guerrers que el preparaven per a les guerres, a les quals hauria d'anar ben aviat i durant tota la seva vida. No. Escolteu-me bé, bons minyons. Un cavaller ha de ser en tot moment generós i cortès. Només si és així es reconeixerà sempre la seva vàlua i posició, eh? Té, Jaume, per tu. Gràcies. Ara veureu qui és en Jaume. Covards! Lluiteu! Després de la fugida del seu cosí, Jaume va ser tret del castell de Montsó per un grup de nobles fidels i, acompanyat pel comte Sans, es va dirigir cap a Osca i Saragossa. Jaume I va tenir des de ben petit una responsabilitat prematura pel desgovern de tants anys sense rei i per les lluites partidistes entre els nobles. Certament, se'l va obligar a ser home abans d'hora. El rei Jaume ja té 20 anys i s'ha convertit en un jove que sap exactament què vol i com aconseguir-ho. Avui l'han convidat a un banquet que dona el ciutadà Pere Martell de Tarragona. Ja en aquells temps, els grans negocis es feien tot menjant. Hem de pensar que si Mallorca fos catalana seria una bona base d'expansió mercantil cap a tota la Mediterrània. No ho veieu així, senyor? Doncs sí, certament. Hauríem de conquerir-la abans que se la quedin els venecians o els genovesos. No tenim una flota militar. Això no ha de representar cap problema, senyor. No hi patiu. Podeu disposar per a la vostra empresa de totes les nostres naus.
He estat pensant amb molt d'interès en la idea del mercader Pere Martell. És necessari unir la noblesa i la burgesia en una sola empresa. Bé podria ser la conquesta de Mallorca. Tenim una burgesia prou forta i emprenedora, senyor. Hauríeu de reunir les corts. Guillem de Montcada pot parlar als dignataris. El nostre rei Jaume vol el regne de Mallorca i expulsar-ne els musulmans. Per això necessita l'ajuda de tothom. Conquerir Mallorca serà de molta més glòria que conquerir 3 regnes de terra ferma. Què hi dieu? Des d'aquest moment prometo que hi anirem 60 cavallers. Jo, en honor Sánchez, prometo que anirem vos amb 100 cavallers i lluitaré fins que Déu us faci guanyar. Vider un òculi mei salutare tu. Què? Ho veieu? Jaume I va aconseguir una cosa que semblava del tot impossible. De la platja de Salou, de Cambrils i de Tarragona van salpar 150 vaixells. L'objectiu era treure els musulmans de Mallorca. El desembarcament es va produir a la platja de Santa Ponça. El rei Jaume, des de la nau capitana, observava seriosament el moviment de les seves tropes. Per enfrontar-se a aquest compacte i poderós exèrcit d'enemics, n'hi havia uns 20 a 30 dels nostres, sense comptar els servidors. Amb els seus escuts i esgrimint les seves armes es van parar davant dels sarraïns. Llavors, els primers dels nostres, que havien entrat armats amb els seus cavalls, van atacar els enemics, i en van ferir uns quants, però els enemics eren tan nombrosos i era tal l'espessor de les seves llances i dargues que els nostres van suposar que si feien encabritar els cavalls no podrien tirar endavant i haurien de tornar enrere. I tal com havien pensat, així van succeir les coses. Però tot val a dir-ho, les tropes de reforç que van arribar per ajudar-los van acabar de fer el pes. Una gran victòria. Nobles cavallers i pobladors, hem estat aquí 14 mesos. La terra no ha de témer res i nosaltres ens n'hem d'anar. Estigueu segurs que major ajuda us podrem donar d'allà estant. L'illa de Mallorca va ser dividida en 2 parts. Una part va ser per al rei i l'altra, la dels nobles, es va repartir entre unes 600 persones aproximadament. Senyor, ja que Déu us ha guiat també en el fet de conquerir l'illa de Mallorca als musulmans, estic segur que us guiarà igualment amb el regne de València. Molt bé, estimat Hug. Esperem que Déu us escolti. A veure, quina informació teniu dels enemics, benvolgut Blasco? Malgrat la gran lluita que hi ha hagut, la presa de Morella m'ha demostrat la feblesa dels musulmans. I va ser així mateix. Van conquerir Borriana l'any 1233 i després Peníscola, Castelló i d'altres poblacions. Després d'haver estat conquerit gran part del nord del regne amb la presa d'Ares i Morella i que havia evolucionat amb un esperit global de reconquesta, Jaume I va convocar les Corts Generals catalanes i aragoneses a Montsó. La confederació de tots 2 regnes va sancionar l'ajut suficient per escometre la presa de la ciutat de València. Amb tota fermesa us haig de dir que no tornaré a passar el riu Ebre fins que la ciutat de València no hagi estat conquerida. Ens rajava la sang cara avall i amb el mantell ens l'aixugàvem. Veníem rient perquè ningú no s'espantés. Endavant! El setge va durar 5 mesos i finalment València va capitular. La bandera de la mitja lluna va ser davallada i hissada a la catalana. Per aquesta raó, la ciutat no va ser saquejada i els sarraïns van ser acompanyats i protegits fins a Cullera. El repoblament de tots aquests territoris es va fer principalment amb gent que venien de Lleida i de Tortosa. Alguns aragonesos també es van establir a les zones que no són de parla catalana i fins i tot molts moros s'hi van quedar. Jaume I va arribar fins a Múrcia, però, per tractats entre cristians, la va cedir al rei castellà Alfons X el Savi.
Pel Tractat de Corbeil, de 1258, el rei de França, Sant Lluís, va reconèixer legalment la independència de Catalunya, que ja era un fet des de l'època del comte Borrell II, i Jaume va renunciar a Occitània i la va cedir a Sant Lluís. A l'edat de 68 anys, Jaume I el Conqueridor va abdicar. El seu fill Pere li va donar Aragó, València i Catalunya. A l'altre fill, Jaume, Mallorca, el Rosselló, la Cerdanya i Montpeller. El rei Jaume que va cooperar la fundació de l'Orde de la Mercè, que va crear el Consell de Cent. L'heroi nacional de Catalunya va morir 7 dies després a València. L'expansió catalana es farà cap a la Mediterrània i Barcelona serà un gran nucli. Ramon Llull, trobadors com Cerverí de Girona i el mateix rei amb la seva crònica van fer que Catalunya visqués un gran moment de progrés en la seva llengua i cultura. Els regnes de la mar. Caram, cada dia són més brutes aquestes aigües. Avui una àmfora romana, ahir unes monedes àrabs. Quin fàstic! Al port de Barcelona l'any 1262. Un estol de vaixells s'apropa, mentre al moll s'esperen un seguit de cavallers i soldats. Entre ells destaca Pere, fill del rei Jaume I i de Violant d'Hongria. En un dels vaixells viatja Constança, filla del rei de Sicília i hereva del regne de l'illa, que més tard serà usurpat pel comte d'Anjou. Constança ve a Barcelona a casar-se amb el fill del rei Jaume, que 14 anys més tard, i pel testament del seu pare, serà Pere II el Gran de Catalunya, tercer d'Aragó i primer de València. Senyor? Senyora, sigueu benvinguda a Catalunya. Aquesta serà la vostra terra. És ben clar que pescant no sóc un dragui, sóc un ruc, una altra ampolla. Encara he tingut sort avui. Aquest pergamí ens mostra la Mediterrània i l'illa de Sicília davant de les costes del sud d'Itàlia. Sicília ja fa temps que és governada pels francesos de Carles d'Anjou, que compten pel suport del papa, però els sicilians no n'estaven contents dels francesos. El 31 de març de 1282, Palerm, la capital de Sicília, celebrava les festes. Al mateix temps, el rei Pere concentrava les tropes prop de Tunis, tot esperant el moment oportú per fer-les intervenir. Aquesta és una de les... Estic segur que això de pintar peces de terrissa em surt millor que pescar peixos. Ho puc deixar a molt bon preu. És de gran qualitat, aquesta peça. Alto! Per què no vens una estona amb nosaltres? Ens ho passarem bé? Les contínues provocacions dels soldats francesos ocupants, sobretot amb les dones, van fer esclatar la revolta de les vespres sicilianes. Som-hi! Vinga! La revolta triomfa a Sicília i la matança dels rebels suposa l'expulsió dels Anjou. El rei Pere es queda a la costa africana i per l'agost, davant la nova ofensiva dels Anjou sobre Sicília, dues delegacions de l'illa van a demanar-li ajuda. Era el moment que el rei Pere esperava. Atenció, tots a les armes! Ens n'anem cap a Sicília! Desperta, ferro! Desperta, ferro! Desperta, ferro! Aquests són els almogàvers, soldats professionals que lluitaven amb tots aquells que els paguessin per fer-ho. Desperta, ferro! Pere II va contractar 15.000 almogàvers per anar a lluitar a Sicília. El 4 de setembre, Pere el Gran fa la seva entrada triomfal a Palerm. Tot el poble li fa una gran rebuda i rep la corona de l'illa. Flors! Més flors! Més flors! Sicília
passarà un primer pla en la política exterior catalana. Ben aviat, el monarca donarà el govern de l'illa a la reina Constança i la reacció del papa aliat dels Anjou no es farà esperar. Flors pels catalans, flors pel rei Pere! Els catalans lluiten de valent, fan fugir els partidaris d'Anjou i en poc temps ocupen Sicília i Malta. Tot seguit, Pere II i les seves forces naveguen cap a Nàpols. Pel que pugui passar a la batalla, jo ja m'he posat al flotador. La batalla naval de Nàpols entre catalans i francesos va ser molt important. A l'abordatge! Aquest és Roger de Llúria. I la seva valerosa actuació a la batalla serà decisiva. Finalment, els francesos són derrotats. Les tropes catalanes, després de la seva gran victòria, són rebudes efusivament pels sicilians. Visca Roger de Llúria! El rei Pere II, amb tota la seva gent, espera que Roger de Llúria baixi de la nau capitana. Roger de Llúria, us dono aquesta vara d'almirallat. Us nomeno almirall nostre de Catalunya, València, Sicília i de totes les terres que encara no hem conquerit. Pere II, amb aquest acte, va culminar una de les més grans conquestes del seu regnat. Les dues banderes ja estaven unides. Sicília quedaria unida amb Catalunya a la corona d'Aragó durant uns 4 segles. El papa Martí IV, que era favorable als francesos, va excomunicar Pere II i va donar els seus regnes a Carles, fill del rei Felip III de França. L'any 1285, Felip III de França va envair els regnes de Pere II amb un exèrcit de més de 100.000 homes molt ben armats. Amb el senyal de les croades i beneïts pel papa Martí IV, va passar als Pirineus. Ai, quin soroll! M'haig d'amagar! Per barrar-li el pas, només es podia comptar amb els catalans i amb alguns grups de mercenaris sarraïns. Els aragonesos, malavinguts amb el rei i amb grans problemes a la frontera de Navarra, no van acudir a la crida del monarca. Les aliances amb els senyors occitans, amb Castella, amb Anglaterra i amb els emperadors de Constantinoble i d'Alemanya no van funcionar. Els croats, però, van penetrar a Catalunya. Pere el Gran va haver d'emprendre la retirada, tot esperant l'exèrcit catalano-aragonès que des de Sicília venia capitanejat per Roger de Llúria. Girona tenia la missió principal de la resistència. En molt poc temps, les tropes franceses van arribar a Girona i ens van assetjar. El setge va ser molt llarg. Va durar des de juny fins a setembre. S'esperava l'arribada de Roger de Llúria amb les 30 galeres. Fora! Aquest soldat tan fort és el vescomte Ramon Folc de Cardona. Que no passi cap francès! Fora! Fora! Senyor, bones novetats, senyor. El nostre rei és a prop de Girona i ve amb un gran exèrcit. Bé, ara amb el reforç de les tropes del rei sí que avançarem els maleïts invasors francesos. És el 1 d'agost de 1285. A partir d'aquest moment, tot se'ls capgirarà als francesos. Res no els sortirà bé. Diuen que les mosques que van sortir de la capella de Sant Narcís van atacar els francesos, però és ben veritat que hi va haver una epidèmia i que només els va afectar a ells. Mentrestant, Roger de Llúria va arribar de Sicília amb les seves naus i va lluitar a prop del Golf de Roses contra l'armada francesa. Va ser una gran derrota pels francesos. Com va dir Roger de Llúria... Cap peix no gosarà alçar-se sobre la mar si no porta l'escut del nostre rei a la cua. La derrota de l'exèrcit i de l'armada francesa va ser tan forta que el rei Felip va morir uns dies després en arribar a Perpinyà.
Les tropes franceses que quedaven van intentar tornar a França, però van ser vençudes mentre intentaven passar els Pirineus pel coll de Parissàs. Pere II va morir a finals de 1285, un mes més tard que Felip III, després de 9 anys d'un regnat fecund. Va ser enterrat al monestir de Santes Creus. De Pere II, Ramon Muntaner va escriure en la seva crònica: Mai no nasqué fill de rei que fos de cort, tan alt, ardit, valent i ben plantat. Ell no fora ni àngel ni dimoni, sinó tot un veritable home. L'any 1303 de Constantinoble surten uns emissaris de l'emperador Andrònic II cap a Sicília per contractar Roger de Flor. Roger de Flor és el cap de la gran companyia catalana d'almogàvers i ha de lluitar contra els turcs que volen conquerir Constantinoble. Desperta, ferro! Desperta, ferro! Desperta, ferro! Els almogàvers catalans es van enfrontar amb els turcs i els van derrotar en diverses batalles com a Filadèlfia, Galípoli i a Tarqui. Les victòries catalanes van fer que Roger de Flor fos rebut amb alegria per tot el poble de Constantinoble i nomenat Cèsar de l'Imperi. Aquest que s'està dret és Miquel Paleòleg, fill de l'emperador Andrònic II. Miquel té enveja i por de Roger de Flor, perquè cada vegada té més poder i anomenada. I és per això que durant un sopar d'homenatge, Roger de Flor és assassinat al costat dels seus millors homes, pels soldats de Miquel Paleòleg. La mort de Roger de Flor provocarà la venjança catalana. Els almogàvers marxen cap al centre de Grècia i dominen el ducat d'Atenes i de Neopàtria. Aquest domini durarà gairebé 80 anys. Les 4 barres catalanes van onejar durant molt de temps a l'acròpolis atenesa. També Sardenya és incorporada a la corona d'Aragó. Pere III va repoblar la vila de l'Alguer amb catalans. 600 anys després encara es parla el català i la seva cultura és també catalana. Avui de la ciutat de l'Alguer se'n diu popularment Barceloneta. Pere III de Catalunya i IV d'Aragó, el cerimoniós o el del Punyalet, va regnar del 1336 al 1387, més de 50 anys. Va governar amb fermesa i va impulsar la cultura. Durant el seu regnat es va formar la institució de la Generalitat, que va durar fins que Felip V la va suprimir l'any 1714. Sabeu què us dic, bufons, que toco el dos, abans que el meu besavi, el gran drac, em vegi. Ja me l'estimo, ja, el meu besavi, però és tan pesat, pobre...